Vale, bon dia. Avui us explico una expressió que utilitzem molt en francès, sobretot en Quebec, que es diu on ne lâche pas. No es pronuncia en Xina, es pronuncia on lâche pas, no pronunciem la ne, que significa deixar, significa literalment deixar anar. Nosaltres l'utilitzem per dir aguantem. S'utilitza en un període d'examen, per exemple, per dir a la gent que dà molt poc temps, on lâche pas. I ja està, que es pot dir a qualsevol persona que parla francès per dir-li d'aguantar i que tot anirà bé.